Hola, en posició tònica, en síl·laba tònica, les vocals són més estables i la seva pronúncia és més distintiva que en síl·laba àtona. Per aquest motiu no és d'estranyar que en síl·laba àtona es produeixi una reducció vocàlica. Com a conseqüència, en posició àtona el nombre de vocals, hem dit, és inferior. Un parell d'exemples. La O oberta de la paraula porta, en posició tònica, en síl·laba tònica, es converteix en U en el seu derivat portal, que ocupa la posició àtona en aquest cas. O la O tancada de la paraula cançó es transforma també en U en la paraula cançoner, on ja no ocupa la posició de la síl·laba tònica. En aquest tutorial exposaré els quadres vocàlics del vocalisme tònic i els quadres vocàlics del vocalisme àton dels dos grans grups dialectals del català, el català oriental i el català occidental. La llengua catalana presenta aquest quadre vocàlic en posició tònica, en síl·laba tònica, format per 7 vocals: la I, la E tancada, la E oberta, la A, la O oberta, la O tancada i la U. Això no obstant, la varietat balear del català presenta una vocal més en posició tònica, la vocal neutra E. La presenta en contextos on la resta del català oriental presenta una E oberta i el català occidental una E tancada, com per exemple la paraula pera, que en català oriental presenta una E oberta en posició tònica, pera, en català occidental una E tancada, pera, i en català balear una vocal neutra tònica, pera. La reducció vocàlica del català oriental en posició àtona és la més radical. El quadre vocàlic queda reduït a 3 vocals, la I, la U i la vocal neutra. Així, la E tancada, la E oberta i la A es converteixen en vocal neutra en posició àtona, i la O tancada i la O oberta es converteixen en U en aquesta posició. En el català occidental, la reducció vocàlica en posició àtona és menor perquè conserva 5 vocals. Així, en posició àtona, la E tancada i la E oberta es converteixen en E tancada, i la O tancada i la O oberta es converteixen en O tancada. I això és tot el que cal dir sobre les vocals de la llengua catalana en posició tònica i en posició àtona. A reveure!